Nosaltres agraïm moltíssim que se mos convidi a poder tenir veu a un espai d'aquestes característiques, perquè fa molt de temps que posàvem damunt la taula que quan xerram de qüestions ambientals, que és allà on normalment se focalitza l'activitat del GOB, no només ens dediquem a això, sinó que necessàriament hem de xerrar de polítiques econòmiques i entre d'elles de la política turística, perquè al cap i a la fi, com s'ha debatut i s'ha demostrat, l'evolució precisament de la Mallorca turística ha estat la que ha tingut l'empremta territorial que ha tingut, els impactes que ha tingut sobre l'evolució territorial, sobre l'evolució ambiental i sobre l'evolució també social d'aquest territori. Aleshores, ens costa molt, evidentment, i no pretenem fer-ho en cap moment, aïllar el debat sobre les qüestions ecològiques o ambientals d'altres debats que considerem que són cabdals, que hi hagi una veu que posi per davant dels interessos econòmics que han modulat el nostre territori i la nostra activitat econòmica i posi davant l'interès general de preservar el territori que ens possibilita aquesta vida. Quan nosaltres xerram ara, a dia d'avui, d'aquesta qüestió de que si el turisme ha de ser el pacte o ha de ser fruit d'un pacte per la ciència, ens alarma de qualque manera perquè el que hem fet, i nosaltres considerem que ha estat un dels principals errors precisament, ha estat focalitzar tot el nostre pensament cap a l'activitat turística i cap a la realitat d'un model econòmic basat precisament en el monocultiu turístic associat a una activitat constructora que ha anat destrossant el territori i minvant la qualitat ambiental i minvant altres qüestions que s'han posat de manifest a la presentació d'abans i que crec que ens han de preocupar extremadament a tots. Per tant, quan ara xerram de la necessitat de focalitzar l'activitat d'innovació o el debat sobre el model econòmic i les estratègies de sostenibilitat futura, òbviament per nosaltres s'ha de deixar de tenir atenció sobre la realitat d'un model turístic que ens ha duit precisament allà on som ara en relació a tots els indicadors que s'han mostrat ara, no només ambientals i de qualitat ambiental que nosaltres anem denunciant periòdicament, sinó també de qualitat de vida, de PIB per càpita, d'educació, de pobresa, etcètera, etcètera. En aquest sentit, a nosaltres ens costa molt diàriament rompre amb el tan cregut lema de que aquí a Mallorca vivim del turisme i que per tant no el poden qüestionar. La realitat és que, en base en aquestes dades que s'han posat ara damunt la taula i d'altres indicadors que han anat sortint i que és important que vagin sortint, cada dia aquí se malviu més del turisme que no en vivim en termes generals. Hem vist com l'increment de nombre de passatgers, l'increment de persones que vivim en aquestes illes que han vengut per aquesta efecte crida de lo que ha estat l'activitat turística i la construcció associada, no repercuteix en un benestar d'aquesta comunitat autònoma ni en termes de capacitat de despesa, ni en termes tampoc d'educació, ni en termes d'investigació, etc. Per tant, per nosaltres el que cal ara precisament és redimensionar i redirigir la nostra atenció cap a aspectes que no són precisament el futur turístic d'aquesta illa. I tot el contrari, és a dir, per nosaltres, i ho posam damunt la taula, arran de reflexions internes i que intentam fer arribar a les institucions, el que cal és posar límits en aquest turista i avançar cap a una certa racionalitat, perquè sembla que hem perdut un poc la perspectiva, que haguem de celebrar cada vegada l'increment d'aquesta pressió humana, sobretot els mesos d'estius, sense qüestionar els impactes vertaders que té el turisme sobre la nostra realitat territorial, econòmica i social. El Cercle d'Economia comentava que ha fet una feina interna de reflexió. Nosaltres, el mes d'abril, també vàrem plantejar unes jornades que anaven sota aquest termes també, no? Li vàrem posar límits en el turisme i la qüestió aquesta que intentàvem plantejar eren unes jornades de feina, no eren unes jornades de presentació i de discussió. Entenem que el diagnòstic està fet, sabem quina és la realitat de les infraestructures a dia d'avui a la comunitat autònoma, sabem quina és la realitat de recursos naturals d'aquesta comunitat autònoma, sabem quina és la realitat dels nostres espais naturals, sabem quina és la realitat de els overbookings que tenim i els problemes puntuals que ens està generant aquesta massificació turística, aquest model turístic basat en la quantitat exagerada sense cap tipus de qüestionament, i estem veient com en aquests dos darrers exercicis
o d'aquestes dues darreres temporades, aquests aspectes negatius s'han incrementat de manera que gairebé se mos han escapat de ser mans, perquè precisament no ha estat un creixement planificat. No, no han crescut en temporada turística en nombre de passatgers, perquè des d'aquí hi hagués unes polítiques turístiques que tinguessin uns objectius clars de cap allà on volíem arribar. Ni des del punt de vista de societat tampoc tenim uns objectius clars, i això s'ha comentat abans, de quins són els objectius socials, econòmics i ambientals que volem plantejar de cara a futur 2030 o més endavant, però la realitat és que la qüestió turística ens aborda i ens incideix en la nostra realitat d'una manera molt incisiva, afectant-nos d'una manera directa ja a tots els que vivim en aquestes illes, sense que nosaltres diguem que haguem tingut la capacitat de poder decidir què era el que volíem, sinó senzillament assumint les conseqüències negatives que tot això ens du. Davant d'això, nosaltres vàrem, el que vàrem treballar en grups de feina molt, molt diversos, hi havia gent des de l'àmbit més empresarial fins a gent vinculada a l'àmbit més de la conservació del territori, etc. etc. Vàrem posar el que nosaltres creiem que eren els aspectes claus que consideràvem necessaris abordar des de l'ecologisme en relació a la qüestió turística, però òbviament això ens du a replantejar tot el model econòmic. Quan nosaltres diem que volem deixar de focalitzar tota la atenció sobre la realitat turística, és que ara mateix qualsevol política que s'està fent a les Illes Balears se fa en perspectiva de benefici turístic que això pot representar. Vos posaré un exemple molt clar de la passada legislatura. S'ha comentat la llei Delgado, la darrera llei turística que hi va haver, que evidentment va ser com una aixecada de totes les barreres de protecció que s'havien anat construint al llarg dels anys a través de la planificació territorial, l'ordenació urbanística i la gestió del nostre territori, a través de lo que comentaven, no? Els plans d'ordenació de l'oferta turística, el tema de la protecció dels espais naturals, la llei del 91 que ja va sortir arran d'una mobilització social important, les directrius d'ordenació del territori, les quotes de places. Tot això són experiments que s'han anat fent precisament per començar a acotar els límits d'una realitat que anava creixent de manera desmesurada, i és que aquí, a part de que som un laboratori, qualsevol qüestió que posem damunt la taula en tema turístic gairebé té èxit i sempre tendeix a la massificació. I davant d'aquest descontrol, que nosaltres no hem planificat, sinó senzillament obríem les portes a una determinada activitat econòmica, a un determinat desenvolupament, i després havíem d'anar perxant les diferents conseqüències que s'adonaven i anant capejant el temporal en relació a les competències que nosaltres teníem des de la nostra comunitat autònoma. Una mica, la llei Delgado és un exemple d'una manera de fer política que va decidir que el territori estava a mercè dels interessos turístics, i fins i tot va anar a l'extrem de, des de les polítiques sectorial turístiques, intentar tenir la potestat i les competències urbanístiques per decidir què i què no se podia fer, i sobretot passar-se per fora la protecció, per exemple, d'indeterminats espais naturals protegits que estaven protegits i blindats des del punt de vista de la construcció i l'activitat econòmica turística, i que en Delgado va aixecar completament. Això s'ha mig corregit a través d'un decret de suspensió d'algun dels efectes més perversos d'aquesta llei a principi d'aquesta legislatura, però encara ho tenim damunt la taula a l'espera d'una segona modificació de la llei turística que també està a damunt la taula. Al marge de la llei turística, que òbviament xerra de la qüestió, hi havia la llei agrària. La llei agrària se va modificar amb la mateixa intenció, i no se va fer per fer una llei, diguem, estratègica des del punt de vista de revitalització d'un sector agrari que ha anat perdent punts i que ha anat perdent referència en aquesta comunitat autònoma, que ja quasi bé s'estan convertint en una qüestió de gestió del territori des de la perspectiva de paisatge, que a nosaltres precisament ens assusta, ja ha sortit el tema de la paisatge. Jo quan se xerra del territori o la gestió del territori en concepte de paisatge m'assusta, perquè el paisatge és artificial o artificiós, i nosaltres el que necessitem és un territori que sigui en si mateix un bé i se valori com a tal i com a oportunitat. No? Des del punt de vista de la llei agrària, nosaltres en teníem que hi ha d'haver una planificació enfocada cap a la sobirania alimentària, la recuperació diguem, del valor de l'agricultura, també del seu pes dins el que és el producte interior brut, i de qualque manera les oportunitats també de diversificar aquesta economia que està especialment focalitzada en el turisme. Bé, la llei agrària el que feia la passada legislatura, gairebé el missatge que se donava als pagès era: escolta, dedica't a una altra cosa que això no dona, i jo t'obro la possibilitat a complementar la teva activitat agrària amb activitat turística, que és el que ens hem de dedicar. Aleshores, qualsevol cosa ara mateix és susceptible de convertir-se en un producte turístic, i qualsevol política que s'està fent
s'està fent des de la perspectiva o la vocació d'aquest territori com un territori turístic. I això és un greu perill, perquè ni tan sols innovació, ni tan sols educació, ni tan sols els aspectes claus com l'agricultura o d'altres qüestions vinculades en el teixit empresarial o comercial s'estan fent de cara al territori, de cara a enfortir el nostre posicionament i la nostra realitat com una societat econòmica madura, sinó que s'estan fent per propiciar que tots puguem malviure del turisme. És a dir, és com el que passa ara una mica amb el tema del lloguer d'habitatges vacacionals. Ara sembla que tothom té l'oportunitat de poder llogar a casa seva o un pis o una habitació, que això sembla que sigui un repartiment de la riquesa, quan en realitat, si m'on anem en els fons d'aquesta qüestió, és que les persones que se veuen abocades a la necessitat de fer-ho perquè probablement aquí no tenen altres alternatives, per molt formades que estiguin professionalment, en altres termes, de tenir una activitat professional digna. D'aquí tenim, i això des de la universitat se sap, moltíssima gent jove, companys de carrer, que se n'han d'anar a fora, i no és un orgull haver de sortir de fora estudiar en determinats casos, és una demostració de que aquí no hi ha la possibilitat de poder seguir desenvolupant la seva activitat investigadora, que per mala sort no té res a veure amb el turisme en aquesta comunitat autònoma. Pot ser termes dins, investigadors dins l'àmbit de la oceanografia, de l'astrofísica, etcètera, etcètera. I tenim capacitat de gent amb formació que podria desenvolupar aquesta realitat, però com que no se dediquen a lo que és el tema clau, en aquesta comunitat autònoma no tenen possibilitat de finançament. Amb això és el que volia transmetre, és aquesta preocupació nostra de veure que qualsevol reflexió que se fa aquí en termes econòmics o de diversificació econòmica se fa en termes d'aquesta vocació turística que sembla que han de tenir totes les persones en aquest territori i tot el desenvolupament de l'activitat econòmica. Aleshores, nosaltres proposàvem i posàvem damunt la taula, i ahir ho presentàvem en el Consell de Turisme, d'aquí a poc ho presentarem a la presidenta. Nosaltres demanem precisament un pla estratègic de decreixement turístic. Si, quan jo he sentit a xerrar, i això ho hem sentit altres vegades, no? Aquesta Mallorca com a laboratori turístic escarrufa una miqueta, no? A ningú li fa gràcia sentir-se part de, com a conillet d'indis, de a veure mai què passa. No? Però ja que ho hem estat, i ja que de qualque manera tenim l'oportunitat d'avançar-nos una miqueta també davant la situació que ara se mos està desbordant, se mos ha escapat de ses mans aquesta gestió de ses polítiques turístiques, aquesta gestió de la afluència de passatgers i aquesta realitat d'aquests indicadors socials que no van a la par, van en direccions oposades, no? Diguem de qualque manera, que sent de ser laboratori ho siguem també a l'hora de posar límits en aquesta qüestió. I per nosaltres, precisament, se tracta de desturistitzar el que és la nostra economia i la nostra visió i la nostra perspectiva i es pensar que volen ser quantes ser grans al marge del turisme. Això no vol dir que el turisme desaparegui ni de que haguem de pensar en un futur prescindint de l'activitat turística. Ningú està xerrant d'això, ningú està contra el turisme, ningú està contra els turistes. Però hem de ser conscients i tenir la capacitat de dedicar els esforços suficients a valorar des d'un punt de vista objectiu i responsables les conseqüències negatives d'aquesta activitat turística. I hem de poder xerrar amb veu alta de que ara mateix malvivim d'aquesta activitat turística. Si fem això, òbviament, la nostra proposta és planificar aquest decreixement turístic. Amb això no dic que sigui fàcil, òbviament, però hi ha qüestions de limitacions que se poden posar damunt la taula des de polítiques turístiques, per una banda, probablement amb el tema de la regulació de les places turístiques seria un exemple, però també des de polítiques fiscals. Per exemple, precisament aprofitant, entre cometes, que ara hem tingut aquestes dues temporades turístiques tan excel·lents, i continuo posant les cometes, i que probablement s'estiu que bé continuarà sent així, aprofitant que aquestes empreses que se dediquen a l'activitat econòmica turística, el lloguer de cotxes, els temes, els hotels, els serveis, etcètera, etcètera, tenen unes bones temporades des del punt de vista econòmic, aprofitar precisament per implantar una fiscalitat que ajudi a posar límits en determinats casos i a gravar determinats usos que van en detriment que tenen uns impactes cada vegada més grossos sobre aquest territori. Això ens permetria, de qualque manera,
començar a focalitzar, sempre i quan els dobles que se recaptassen amb aquests impostos fossin finalistes, començar a canviar la tendència de lo que està fins ara el desenvolupament de l'activitat econòmica turística. Ara fa poc se posava damunt la taula la qüestió d'un possibles impostos que gravassen tot el tema de la distribució d'electricitat i la producció d'electricitat a través de les centrals que tenim aquí, bàsicament carbó i gasoil. A nosaltres ens va semblar una bona notícia, precisament perquè si ara, des d'aquest govern, i això sembla que ha estat una realitat, la Direcció General d'Energia té en ment fer una transició energètica, una política de transició energètica que no se fa en dos dies, canviar les tendències també del model energètic no se fa en dos dies, per a la xarxa RAN d'impulsar les renovables, d'incrementar l'autoconsum, de finançar investigació en relació a aquests termes i de, fins i tot, tancar la central tèrmica del Morterà, que això és una qüestió que des de fa molts anys, des dels àmbits ecologistes demanem. Si realment hi ha una política d'aquesta transició energètica i tu facilites uns impostos que gravin els aspectes més negatius del model actual i reinverteixen aquests dobles a tenir pressupost per fer aquest canvi, aquest gir, òbviament estàs afavorint unes bones activitats econòmiques, uns bons anys econòmics des del punt de vista de les elèctriques, que probablement no se deuen queixar absolutament de res aquesta temporada, cap a tendir cap a un altre model. Per això entenem que també la fiscalitat s'ha de posar damunt la taula com un debat més a l'hora de plantejar la possibilitat de finançar aquests canvis i aquestes transicions. L'ecotaxa, per nosaltres, és un exemple. No és ecotaxa, ja ho sabeu, és un impost de turisme sostenible que paguen els turistes i que avui mateix, després d'haver hagut d'aguantar durant mesos els discursos de la Federació Hotelera que això afectava la tan preuada competitivitat de Mallorca com a destinació turística, han vist avui de matí, s'han presentat les dades i m'han comentat els companys que han pogut venir que en realitat som un territori prou flexible perquè som un destí madur i pràcticament el nostre turista que ve aquí no se queixarà gaire de que se l'incrementin un poquet això. Ara, després, on se destinen aquest dobles, també hauria de ser estratègic des del punt de vista de deixar de focalitzar l'increment de lo que és el sector i d'intentar afavorir el sector, sinó començar a minvar els aspectes més greus dels impactes que té l'activitat turística. I amb això sabeu que nosaltres no estem massa d'acord amb la finalitat d'aquest impost turístic, però és una altra de les qüestions que s'han de posar damunt la taula. Crec que això seria cabdal i que permetria començar a plantejar aquest decreixement turístic paral·lelament a una focalització cap a altres sectors econòmics que requereixen una revisió estratègica i en profunditat de què volen ser quan siguin grans al marge del turisme. És a dir, l'agricultura no ha de ser senzillament uns actors, uns jardiners del paisatge per als turistes que puguin venir i vegin els amalers que total ningú cull i les uves que total tampoc ningú pot vendre i comercialitzar perquè se troben en les condicions que se troben, sinó que realment sigui una activitat que ens enforteixi. Nosaltres, hi ha una qüestió que ens preocupa i és que aquesta focalització en tota la nostra activitat econòmica en el model turístic en realitat ens fa molt vulnerables. Si en aquest moment s'han tingut les temporades turístiques que tenim, no és per una decisió nostra, i insistim, no és una decisió política estratègica que enguany haguem tingut 22 milions de persones que venguin en aquesta comunitat autònoma. És una qüestió de factors que no ens afecten en absolut. Tenim un bon clima, s'han aconseguit uns bons preus a costa de, moltes vegades, la qüestió també laboral dins del sector de l'hostaleria, i tenim un àmbit de seguretat que deixi de ser moltes vegades no dependent de nosaltres com d'altres factors que ara mateix no controlem i des que som exactament igual que altres territoris de la Mediterrània totalment susceptibles. Aleshores, la necessitat d'enfocar l'estratègia de futur cap a reforçar el nostre paper i minvar aquesta vulnerabilitat des del punt de vista de la nostra hiperdependència i hipertròfia de l'activitat turística a dins el marc del model econòmic crec que és important. Evidentment, amb això hi ha el territori i començar moltes vegades a posar límits des d'aquesta perspectiva, l'ordenació del territori, l'urbanisme, ens ajuda de qualque manera a dibuixar allà on volem posar aquests límits. Amb aquesta qüestió sembla que no hagi fet un discurs molt d'una entitat ecologista, però és el que vol dir. Si volem minvar els efectes d'aquesta realitat, la qüestió nostra i la nostra responsabilitat ara mateix és posar damunt la taula debats que des de la qüestió del model econòmic consideram que tenen uns efectes greus sobre el turisme. Un darrer exemple amb la qüestió d'aquesta vocació turística de tota la política que se fa en aquesta comunitat autònoma gairebé, de tota la política que se fa, fins i tot la cultural i identitària, que aquí també ens hem perdut, és la qüestió dels espais naturals protegits. Quan nosaltres ara mateix
tenim un govern que està promovent una campanya de turisme sostenible, en què nosaltres hem estat molt crítics. Precisament hi ha dues qüestions que hem posat damunt la taula. La sostenibilitat en aquesta comunitat autònoma fa anys que ha deixat d'existir, no existeix. Una illa d'un milió de persones que en venguin 22 milions, la sostenibilitat, digueu-me bona és la possibilitat, evidentment en qüestió de capacitat d'infraestructures, de recursos mateixos, l'aigua ha estat un exemple aquest estiu, això no existeix. Per tant, xerrar de sostenibilitat en termes turístics bàsicament és impossible i hem d'assumir-ho des de la responsabilitat que això implica. A més, el concepte de sostenibilitat és un concepte que està molt pervertit. Quan nosaltres ens deien ara l'impost de turisme sostenible servirà, per exemple, per dedicar-lo a l'espai natural de l'Albufera, vos puc assegurar que se faci una rampa d'accés per accedir més turistes dins l'espai natural de l'Albufera, per nosaltres no serà una mesura de turisme sostenible i probablement per les persones que ho proposin, i sobretot, jo què sé, si ho proposen els sectors d'hotel dels voltants perquè ara han decidit promoure el turisme ornitològic, se'ls semblarà que és una proposta de turisme sostenible. Aleshores, amb aquest concepte de sostenibilitat també alerta. Vull dir, perquè la sostenibilitat no passa per gestionar un espai natural amb vocació turística, sinó en gestionar-lo des del punt de vista de la conservació. I el mateix li passa a la Serra de Tramuntana, i li passa al nostre salt rústic i li passa al nostre litoral. Mentre no el gestionem des de la perspectiva de la conservació com a prioritat, sinó que com el començam a gestionar, que és el que s'està fent ara, com a producte turístic, és allà on perdem la nostra possibilitat de garantir la supervivència d'aquest espai i d'aquest entorn. Això senzillament com un exemple més d'aquesta vocació un poc turística de tota la nostra activitat i pensament. Evidentment, hi ha qüestions que nosaltres també hem posat damunt la taula dins d'aquest turisme sostenible que no ens quadren, i és la qüestió de la diversificació del model turístic i la desestacionalització. Ara mateix no tenim cap capacitat ni una d'incidir en que minvi el turisme de sol i platja, i mentre promocionem altres tipus d'activitats turístiques, el que farem és senzillament incrementar la pressió de l'activitat turística sobre aquest territori, sobre els recursos i sobre les persones. I això és una qüestió que també no coincidim moltes vegades amb els plantejaments que se fan des de la política turística, perquè creiem que ara no s'hauria de dedicar ni un euro a promoció turística, ni de sol i platja, ni d'estiu, ni d'hivern, perquè aquí tot és susceptible de ser massificat, aquí sí està molt bé, si promous les bicicletes, òbviament després les bicicletes tot se surten per les hores, perquè tots els mesos són bons per venir a fer turisme ciclista aquí, i per tant plantejar noves ofertes turístiques que complimentin el d'estiu de sol i platja, ara mateix ens sembla un poc un suïcidi a llarg termini. Ara fa poc, a les anteriors jornades, se xerrava d'aquest índex de pressió humana, que si no feien res augmentarà un 27%, però el que no podem fer promovent noves diversificació i desestacionalització és allargar aquesta realitat, és promoure, s'incrementa encara més d'aquesta pressió sobre els recursos i sobre el territori. Si després de la part de debat surten qüestions més vinculades en els espais naturals, a les qüestions que nosaltres com a grup ecologista treballem com a eixos de la nostra argumentació per demanar aquest debat de decreixement turístic, evidentment estarem disposades o estic disposada a rebatre-ho, però crec interessant que després d'aquesta reflexió que s'ha fet i de com estan plantejades aquestes jornades, aportar des de la perspectiva de l'ecologisme social, que va molt més enllà de les qüestions purament de conservació, aquest debat o aquest pensament, aquesta preocupació de cara a aquesta estratègia futura de plantejament de que volem ser en els grans. Gràcies. Molt bé.